Sannam, benvingudes, benvinguts. Anem a connectar-nos amb l'Adi Mantra. Vine a portar les mans al centre del pit. I fes unes quantes rotacions amb els teus ombros enrere. Vinga, allibera aquesta zona. I vas parant, alliberant el pes dels ombros, a baix i enrere. Sentint la connexió dels teus polzes al centre del pit. Recollint la barbeta, engelant el banc, sense tancar la gola, simplement recollint una miqueta a baix i enrere, com una retroversió, perquè es pugui allargar la part darrere del teu coll. Sent l'anclatge dels isquions i permet la llargada de la teva columna. I aquí li dones llibertat a la teva respiració natural. No facis canvis ara, simplement dona-li llibertat. Afluixant el diafragma, permetent el moviment dels pulmons. I sentint com la teva pròpia respiració natural, simplement el prestar-li atenció, t'ajuda a que tot vagi parant. Ja sigui el teu ritme, ja sigui el soroll mental, tot es va quietant, simplement prestant atenció a la respiració natural, sense canvis. I ara sí, li permets que vagi a l'abdomen, al pit. Si de forma natural no ha estat així, la dirigeixes per sentir aquesta expansió de l'abdomen i del pit en la inhalació. I sentir també com acompanyes el buidatge. Recorda sempre com necessites buidar-te per tornar-te a emplenar de coses noves. És a dir, que permet una profunda exhalació per regalar-te una bonica inhalació. Ara inhala profund. I allarga més la teva columna cap al cel, des de la coroneta, creixent, evitant les tensions. I suau exhala. De nou inhala profund. Sostén l'aire, creix, creix. I exhala. En la propera inhalació entona Adi Mantra, Mangala Mantra. Namo Gurudev. Namo Adgurei Name, Jugat Gurei Name, Sat Gurei Name, Siri Gurudevei Name.
Atgurei Name, Jugatgurei Name, Satgurei Name, Sri Gurudevai Name. Atgurei Name, Jugatgurei Name, Satgurei Name, Sri Gurudevai Name. Inhala profund. Sostén la respiració dins i activa bandes. Contrau anus, genitals, melic, mulvan. Recull barbeta, engelant del van i creix, allarga't. Inhala una mica més i sostén. I suau, exhala. Ara relaxa les teves mans sobre els genolls. Comença posant la teva mà esquerra en via mudra, el polze i l'índex que es toquen. Tapes el nariu dret amb el polze de la mà dreta, la barbeta recollida al centre, allargant la columna i comença a respirar pel nariu esquerre. Una respiració lenta, profunda, procurant emplenar en l'abdomen, en el pit, buidant després des de la zona clavicular, pit i abdomen, com si estiguessis emplenant i buidant una ampolla. Segueix amb la teva respiració, amb els ulls tancats, l'enfoque de la mirada a l'entrecella. Procura alliberar la teva mandíbula de tensió, relaxar la llengua en el paladar superior, mantenir l'enfoque de la mirada a l'entrecella, connectar amb el teu mantra, inhalant Sat, exhalant el Nam. Recorda Sat Nam, la veritat és la meva identitat. Fent aquest reso del mantra en el teu interior, fent-lo créixer amb cada respiració. Ara inhala profund. Sostén l'aire dins, allarga la teva columna una mica més i activa Mulvan, contracció anus, genitals, melic, projectant l'energia amunt per la teva columna. Allarga't, allarga't. Exhala. I canvia de mà, deixa la mà dreta sobre el genoll, tapa el nariu esquerre, respira per la dreta.
Sobretot mantén la llargada de la columna, una respiració, tot i que sigui profunda, que sigui el més suau possible. Inhala profund. Sostén l'aire, activa bandes. Exhala. Posa les dues mans sobre els genolls, respira amb els dos narius, observa com treballen. I ara des d'aquí començaràs a fer respiració de foc, anem a despertar l'energia del navi. Recorda que si estàs amb la menstruació o embarassada, potser continues millor amb una respiració llarga i profunda. I per fer la respiració de foc, si no la coneixes molt, en cada exhalació deixes que el melic vingui endins d'un copet sec i sempre enfocant en la exhalació, la sortida d'aire. Busca un ritme que et sigui còmode per tu, que puguis mantenir. Vinga, continua. Sobretot mantén la llargada de la columna, que la respiració tingui el seu espai per expandir-se, és important. Inhala profund, sostén l'aire i activa Mulvan, Jalandharvan, activació de anus genitals, melic, projectant energia amunt, barbeta recollida. Vinga, sostén, aguanta ahí. Exhala, de nou, inhala, sostén i activa bandes. I exhala, mantén la teva respiració natural. Molt bé, i ara a poc obrint els ulls, vas sortint de la postura, estirant les cames, agitem una miqueta. Molt bé, una bona pràctica aquesta de pranayama per despertar el navi, com deia. Avui treballarem sobre el navi, es diu Navi Kriya, la pràctica d'avui, aquesta sèrie. I el navi és un centre energètic que tenim més o menys 2 dits per sota del melic i 2 dits endins. Es representa com si fos un ou. Recordem que és un tema energètic, no és un tema físic, és a dir, si te veuran aquí no veuràs el navi, sinó que és un tema energètic. Sí, és un tema energètic molt primari. En altres cultures, en altres disciplines es parla de hara, nosaltres li diem navi. I és aquest punt on la teva mare, a través del melic, et donava el primer prana. Sí? La primera energia vital que rebies era a través de la teva mare, a través d'aquest melic del cordó umbilical. I aquest navi se situa aquí, sí? Molt propet d'aquest centre energètic tan important. Okay? És a dir, que anem a practicar avui sobre l'abdomen. Beneficis d'això. Habitualment és durillo quan parlem de pràctica sobre el navi, pràctica sobre l'abdomen, però com sempre, sigues amable amb tu mateixa,
i arriba fins on puguis. Posa-li una miqueta d'esforç sense forçar, ok? Llavors, avantatges de treballar sobre el navi, a part de buscar-li una miqueta de to, el que és el to muscular de la faixa abdominal, sí? Això t'ajuda sobretot a temes d'esquena, temes de pelvis, perquè hi ha una millor suggesció, és a dir, que la teva columna no es carrega si tota la zona abdominal està més forta. I després està el tema digestiu també, sí? Està molt connectat amb tot el que són intestins i tots els òrgans digestius. Si li anem posant energia aquí, ajudem a que estiguin més activats i que puguin treballar millor, ok? I després el que parlàvem, aquesta energia vital, aquesta energia que necessitem per, activar, crear a través d'aquest navi que està molt connectat amb el nostre segon xacra, també segon i tercer xacra, que aquí se situen. És a dir que, vamos allà, a l'empenta del dilluns, ¿vale? Vinga, anem a escalfar primer. Comença sortint el teu coixí. I vine a juntar les plantes dels peus, comencem amb el moviment de la papallona. T'agafes de les puntetes, allargues des de la coroneta, baixes els ombros i des d'aquí comences a pujar i baixar els genolls. Situant la teva respiració en aquesta zona que parlem, sí? En aquest espai que hi ha entre belic i pubis. Ves afluixant aquí aquest diafragma pèlvic, que podríem dir. Vinga, vas fent un moviment cada cop una mica més ampli, buscant l'alliberació de les sangonals, de la part interna de les cuixes, els abductors. I sempre mantenint la llargada de la columna, evita que estigui rodona. Si ho necessites, posa't un coixí. Te sentes sobre el coixí. Molt bé, moviment una mica més ampli. I a poc vas parant. Inhala profunda, llarga, creix, activa bandes. Exhala. I vas sortint ara de la postura, junta genolls, estires cames. I vens ara sobre genolls, sobre mans, anem a fer el moviment de gato vaca. Els genolls just a sota dels malucs, els canells a sota dels ombros, dits de les mans ben separats entre ells. Mires el dit central que estigui paral·lel al de l'altra mà. I des d'aquí inhala, baixa l'abdomen, eleva pit, cap, eleva pelvis. Exhala, melic endins, esquena ben rodoneta i el cap cap a dins. Inhala, baixa l'abdomen. Exhala, allunya l'abdomen de l'esterilla. I continua amb el teu moviment. Comença sempre de forma lenta per observar la reacció de la columna, de l'esquena. I si després ho necessites, pots fer un moviment més dinàmic i més energètic o quedar-te amb el moviment suau. Sobretot, evita el latigazo, ja sigui de cervicals com de la pelvis, ha de ser un moviment ben fluid. Una dansa entre la teva respiració i el moviment. I en la següent inhalació, gira el teu cap per l'ombro esquerre, exhala, torna al centre i arrodoneix esquena. Inhala, allarga i gira el cap sobre l'ombro dret. Exhala, rodó. I va girant en cada inhalació el teu cap per sobre d'un dels ombres.
Inhala, esquena al centre, mirada al terra, llarga, pressiona mans sobre el terra, sostén. Activació de bandes, contracció anogenitals, melic. I exhala, seu sobre talons, separa una mica més els genolls, front al terra. Respira. Des d'aquí, inhalant, amb les mans encara ben allunyades de tu, eleves glutis amunt, allunyes les mans una miqueta més, la front al terra i mantens perpendicular la teva pelvis al terra, esquena llarga, front al terra, respira. Allibera amb cada exhalació. Sent l'apertura que es fa en el pit, la llargada de la columna. I ara inhalant, vas tornant les teves mans enrere i de nou sobre talons, front al terra i ara braços a darrere. Molt bé, mans sota els ombros, inhalant, vés a incorporar-te. Poses les mans una mica davant. Anem ara a Adho Mukha, al triangle, apuntada als peus. Ho farem amb els genolls flexionats, sí? Inhala, eleva pelvis amunt, una llarga columna. Mantén genolls flexionats, els talons elevats. Sent aquesta línia entre els teus canells, colzes, ombros, pelvis. Mirada als peus. I ara mobilitzem una mica la postura, inhala, baixa el taló esquerre, exhala, baixa el dret. Mantén la llargada de la columna. Inhala, puja els talons, estira cames i exhala, baixa talons. Mantén-te en la postura, respira. Inhala i a l'exhalar, genolls al terra i queda't ara en postura de roca sobre talons, esquena perpendicular. Recuperem aquesta verticalitat. Molt bé. I ara vens a sentar-te, a separar cames. I poses el peu dret en l'interior, separes de glutis i el peu esquerre mirant cap a tu. Molt bé. Si veus que ja la teva esquena s'arrodoneix molt, eleva una miqueta el coxis amb un coixí que no sigui molt alt tampoc. Observa, si vols, la diferència. Veuràs que és una miqueta més còmode. Molt bé. Des d'aquí. Inhala, allarga, creix. Ara, gira cap al genoll flexionat. El pit mirant al genoll flexionat. I en l'exhalació t'inclines cap a la cama estirada i et quedes aquí. Deixa que el braç que estigui a dalt no es tanqui cap a dintre, sinó que s'obri enrere. Fins i tot pots posar la mà darrere de l'esquena per obrir bé el teu pit. La mirada està en el genoll flexionat. Respira. Ombros junt de les orelles. Molt bé, si tens la mà darrere, inhalant, eleva el braç per sobre del teu cap i a l'exhalar, torsiona i deixa que el pit vingui a mirar la cama estirada i queda't aquí. Respira.
Molt bé, inhala, activa l'abdomen, eleva braços amunt, entrellaça polzes, gira al centre, creix aquí i exhala, obre braços. I canvia. Estires ara la cama dreta, recorda separar bé glutis, acomoda bé la pelvis, que estigui mirant de front. I inhala, allarga't, al centre. Gira el teu pit mirant cap al genoll flexionat. Exhalant, t'inclines cap a la cama estirada. Si arribes al peu perfecte i si no, on arribis. I el braç de dalt, pots ficar-lo a darrere i obrir aquí més el pit. La teva mirada al genoll flexionat. Respira. Abandona la tensió en cada exhalació. Satnam, Satnam, Satnam Ji, Vaheguru, Vaheguru, Vaheguru Ji. Inhala, eleva el braç per sobre del teu cap i en l'exhalació torsiona i deixa que el pit miri ara a la cama estirada i queda't aquí respirant. Vaheguru, Vaheguru, Vaheguru Ji. Satnam, Satnam, Satnam Ji. Vaheguru, Vaheguru, Vaheguru Ji. Satnam, Satnam, Satnam Ji. Vaheguru, Vaheguru, Vaheguru Ji. Molt bé, activa abdomen, inhala, eleva braços amunt. Entrellaça polzes, creix. I exhala, obre. Satnam, Satnam, Satnam Ji. Molt bé. Mira la postura fàcil un momentet. Observa aquí, reequilibra la respiració. Molt bé, i va sortint de la postura. I anem a començar el crillant. Anem al terra. Estarem tota l'estona al terra, menys en l'últim moviment. T'agafes de darrere dels genolls o t'agafes directament dels genolls i baixes amb l'esquena rodoneta. Molt bé. Primer anem a buscar la neutralitat de la columna. Busquem que la zona lumbar, sobretot, que és la que té tendència a aixecar-se, que vingui a buscar el terra el màxim possible, és a dir, que des d'aquí ara fes una miqueta de moviments, rodones. I sempre podem fer servir les mans sota els glutis per elevar una miqueta el coxis i que la lumbar baixi o també un coixí, sí? Molt bé. Ara mantén un momentet amb els genolls flexionats, braços al costat del cos i farem una miqueta de retroversió i inversió pèlvica per sentir la neutralitat de la columna. Quan inhales, deixa que el pubis vagi al terra, que la lumbar s'aixequi. Exhala, porta el melic endins, deixa que el pubis s'aixequi del terra. Fem 2 o 3 vegades. Sentint aquest moviment de la part més baixa de la columna, de les últimes vèrtebres. Molt bé, i et quedes ja en la zona neutra, ok? Poses les mans sota els glutis. És com si volguessis fer un rombo des del coxis fins apuntant cap al perineu, sí? Els palmells sempre mirant cap a baix. Cames estirades, la barbeta ara recollida al centre, els ombros lluny de les orelles i recorda que estem activant tota la zona abdominal, volem despertar el navi, és a dir que fica el teu melic una miqueta endins, serà aquesta activació de l'abdomen. Inhala, eleva cama esquerra amunt, exhala baixa, inhala puja dreta, exhala baixa. Pots fer-ho amb la punta del peu estirada o amb el peu en flex. Observa la diferència. A mi m'agrada fer-ho amb la punta estirada. Vinga, continua, sobretot
que hi hagi una coordinació entre el moviment i la respiració. La respiració serà la que t'ajudi a mantenir aquest moviment. Vinga. Vinga, tu continua. Sent la teva respiració. I deixa també que el ritme del mantra et pugui ajudar. Sobretot, ombres junts les orelles. Deixa que la teva mandíbula es mantingui suelta, relaxada. I si tot i ficant les mans o un coixí sota els glutis et fa mal la zona lumbar, fes-ho amb els genolls flexionats. Et quedes aquí. Sí? I mantén el teu somriure, deixa que el teu navi, el teu cara, s'obri igual que el teu somriure. Vinga, que vas molt bé. Una mica més. Vinga, estàs en els últims segons. I nada, les dos cames amunt, ara sí, peus en flex, puntes mirant cap a tu, activa molt banc, contrau aros genitals, meric. I exhala, genolls al pit. Descansa. Pots estirar-te en savasana, allibera't una mica, descansa. Molt bé, anem al següent exercici. Algun canvi? Si no m'estic girant tota l'estona. Molt bé. Ok, mantens l'esquena al terra i ara lleves els braços. Aquí és una miqueta més exigent, ¿vale? Cuidado amb la zona lumbar. Si el coixí no funciona, ficaràs les teves mans sota els glutis, ¿vale? Braços en la vertical, amb les mans apuntant al sostre. Recorda allargar la part del teu coll de darrere, barbeta recollida. I aquí ajuntes bé les cames, activa les cames, activa abdomen i pugem les dues cames juntes. Inhal amunt, exhala baixant. Deixa que la respiració fregui la teva gola, que t'ajudi això a regular-la i a sentir aquesta respiració poderosa que t'ajuda en el moviment. Inhal amunt, exhala baixant. Continua. Sobretot, activa abdomen.
I deixa que la teva respiració t'ajudi tant a aixecar les cames com a baixar-les. Un moviment supercontrolat. Igual que abans. Si fa mal la lumbar, genolls flexionats. Sobretot no forcis. Si hi ha dolor, canvia o para. Si és l'abdomen que crema, sigue. Una mica més. Vinga, 10 segons. I inhala dalt, peus en flex, estira, estira, i exhala, genolls al pit, i queda't amb els genolls al pit, entrellaça els dits de les mans, abraça els genolls, mantén-te aquí amb el cap al terra, respirant, suavitzant la respiració. Procura que els peus no es creuin, mantén-los un al costat de l'altre, i mantén aquí la postura. Aprofita aquesta postura per alliberar la zona lumbar, per alliberar l'abdomen. Reequilibra la teva respiració. Molt bé, inhala, exhala, pressiona una mica més. I ara, des d'aquí, anem al següent exercici. Inhala, obres els teus braços en creu i deixes que les teves cames vinguin a estirar-se en la diagonal, és a dir, apuntant a la cantonada entre la paret i el sostre. Exhala, tanca. És com una flor que s'obre i es tanca. Inhala, obrint braços, estirant cames, activant bé l'abdomen. Exhala, abraça de nou, genolls al pit. Recorda que si el teu cap se'n va enrere, pots ficar-te un coixí finet. Vinga, continua amb aquest moviment, inhalant, obrint, exhalant, tancant. Vinga, segur que ho estàs fent superbé. Activa bé el teu abdomen. I bow to the primal wisdom woven through. I deixa que la teva respiració acompanyi i acompassi el moviment. Inhala, obrint la flor, exhala, tancant-la. Potser un moviment més lent o més ràpid, sent el que necessites avui. Chika
Observa també on és el punt que la teva lumbar s'aixeca massa per no sobrepassar aquest punt, sinó anar una mica més enrere. Si no volem carregar la lumbar, el que volem és enfortir la faixa abdominal. Vinga, una miqueta més, continuem el moviment, fluint amb la respiració. Vinga, estàs entrant en els últims segons. Inhala, obrint, sostén. Activa aquí, mulvan, contrau, genitals, melic. Exhala, genolls al pit i estira les cames. Descansa. Postura de Savasana. Afluixa aquí el pes del teu cos. Vinga, que ja ens queda poquet. Abraça el genoll esquerre amb les dues mans i porta-la al teu pit. La cama dreta està completament estirada al terra, amb la punta del peu tipus ballarina. I des d'aquí inhala, eleva cama amunt, 90 graus, exhala, baixa. Inhala pujant, exhala, baixant. I com sempre, tu mateixa poses el ritme. Pot ser lent, pot ser més ràpid, però sempre amb tota la teva consciència.
Inhala dalt, posa el peu en flex. Exhala i genoll dret al pit, estira la cama esquerra al terra. La punta del peu estirada, inhala, puja, cama esquerra 90 graus, exhala, baixa. Vinga, continua. Inhala, el peu en flex. I exhala els dos genolls al pit, separa cames, mantén-te aquí. Molt bé, i ara fem balancí o posant-te de costat. Vens a incorporar-te. I anem a fer un últim exercici, que serà el peu. Aixeca't a poc a poc. Molt bé. I ara ficaràs les teves cames una mica separades a l'amplada de la pelvis, dels malucs. Els peus paral·lels. I ara, important, si hi ha molèstia lumbar, perquè ja venies amb molèstia o perquè la pràctica al final t'ha deixat de sentir una mica, mantén els genolls flexionats, ¿vale? Si no, intenta mantenir-los cames estirades, tot i que el genoll que no se'n vagi enrere, és a dir, cama estirada però puixes ben activades. Es diu microflexió de genoll, una miqueta de flexió, ¿vale? I des d'aquí, les mans aniran cap enrere. Eleva braços, mans mirant cap enrere, cap al sostre, i anant aquí amb l'esquena recta, baixa de baix. Activant l'abdomen, inhala, torna a pujar amunt. Exhala, baixant. Inhala, pujant, exhala, baixant, lentament, sí? Moviment lent, deixant que els braços vinguin tota l'estona al costat de les orelles. Sí, que no s'avancin els teus braços, sinó que estiguin ben entregats a les orelles. Encara que no arribis al terra, no és el que importa. I bow to the primal wisdom woven through the ages. Sobretot el teu abdomen ben activat, el melic ben endins, protegint la zona lumbar. Vinga, una miqueta més. La flexió del canell tota l'estona es manté també. I ara comences a fer un moviment més dinàmic, el més ràpid que puguis. I inhala, salda, el trias a polzes, creix, creix.
Exhala. Obre braços. Queda't aquí uns segons. Reequilibra la teva respiració. Sent el contacte de la planta del teu vertebral. I ara, a poc, aniràs venint a estirar-te al terra. Recorda fer-ho a poc. Ja sigui agafant-te de darrere o agafant-te de genolls. O fins i tot estirar-te de costat. Aquí alliberes cames, braços. Deixes que la teva barbeta vingui al centre. Si sents una miqueta de molèstia lumbar, fica't un coixí aquí una miqueta amunt de les cuixes. I deixa que la teva respiració es vagi equilibrant. I vas sentint a poc el contacte del teu cos al terra. Sentint que la teva respiració t'ajuda a afluixar-te una mica més. Una respiració ara completament lliure, sense pretensions, sense cap intenció. I tot és cada cop ara més lent. És més lleuger. La teva mandíbula completament fluixa. La teva pelvis relaxada. El teu abdomen lliure ara, de tensió i completament relaxat. Si vols pots ficar les teves mans una mica sota del menic per observar aquí l'activació del navi. Se sent com si fos el batec del cor. Et permets ara parar, descansar, gaudint ara d'aquest moment present, d'aquest moment de descans per tu.
I a poc comences a fer respiracions més profundes. I vas activant el moviment en el teu cos, movent dits, de peus, mans, rotant turmells, canells, girant el teu cap de forma suau a dreta i esquerra. Comences a estirar-te, a barallar. Recorda que pots fer l'estirament de gat, obrint els braços en creu, flexionant els genolls, portant-los a un costat i girant el teu cap al costat contrari. Pots fer a un costat i l'altre. També algo que segur que t'agrada és fregar les mans i posar-les a sobre de la teva cara amb els ulls tancats. Fer unes quantes respiracions aquí, sentint així la teva pròpia energia. I ja quan ho sentis, vas fregant mans i plantes dels peus i vas venint a poc a rodolar sobre la teva columna i a posar-te o de costat o aprofitar aquest balanceig per incorporar-te. I vindràs a sentar-te en postura fàcil. Anem a fer una meditació avui. Satanama en comunicació celestial. Sí? El mantra Satanama. Habitualment el practiquem sempre activant els diferents mudras de les mans. Mudra significa gest, gesto. Llavors comencem amb el sa, sempre per l'índex. Sí? Sa, ta, na, ma. Cada síl·laba amb la punta de cadascun dels dits. Comencem sempre en el sa per l'índex i acabem en el ma pel dit petit. I tornes de nou a començar sempre índex, sí? No tornem per aquí, sinó que sempre comencem per aquí. Llavors el mantra Satanama representa tot el cicle de la nostra vida i fins i tot els cicles que hi ha dintre de la nostra vida, sí? Sa significa naixement, ta significa vida, na significa mort i ma renaixement. Sí? Si t'hi fixes, és tot allò que passa en cadascuna de les nostres etapes. Per exemple, si parlem ara de l'etapa del Covid-19, doncs va néixer aquest Covid, no entrarem ara d'on va sortir, va néixer aquest Covid, està tenint la seva vida, entrant en el confinament,
està morint, sí, ara estem en aquesta fase de desescalada on aquesta etapa està morint, sí, per renéixer una altra, que encara no sabem quina serà ni com serà. ¿Vale? Però seria aquest cicle. I el mateix passa amb la nostra vida, no? Neixem, vivim, morim i els yogis i altres cultures creuen en el renaixement, sí? És a dir, que tornem a néixer la nostra ànima en un altre cos físic. Okay? Llavors, la comunicació celestial també representa això. Vale? Sempre comencem amb el dit índex, com et deia, en el sa comencem amb aquest naixement a dalt. Sí? Sa, ta, paral·lels, na, cap al terra, i ma en el cor, en l'ànima, connectant amb la nostra ànima. Sa, ta, na, ma. Ok? Vaig a posar una versió de Mira Beicelva que ens ajudarà molt bé en aquest compàs. Equilibra la teva respiració, sent-la llegar de la teva columna, sentint també el sostén dels nostres isquis. Recorda sempre mantenir el pit elevat, de donar-li presència al cor. Comencem amb el dit polze i el dit índex, comencem al sostre del naixement.
I abraces el teu cor, deixant la mà esquerra al centre, la dreta a sobre. Sent l'expansió de la teva aura amb aquest moviment que has fet amb els teus braços, el ressò del mantra en el teu interior. Inhala, exhala. I equilibres les mans al centre del pit. Ens preparem per tancar. Recita aquesta oració, aquesta benedicció pels teus, pels amics, pels que no ho són tant. Inhala. Que l'etern sol t'il·lumini, que l'amor t'envolti i que la llum pura interior guia el teu camí. Sangam.
Sandam, moltíssimes gràcies. Espero que hagi estat una bona pràctica per tu, que l'hagis gaudit, que hagis sentit aquesta activació del Navi i aquesta harmonització de la comunicació celestial amb aquest bonic mantra de Sataram. Ens veiem a la propera. Gràcies, Sandam.